Els contagis de Covid-19 segueixen la lleugera tendència a la baixa de les darreres setmanes. Des de dilluns s'han confirmat 168 positius més a la ciutat, que sumen un total de 16.469 persones contagiades des de l'inici de la pandèmia, ara tot just fa un any. El risc de rebrot també segueix baixant mica en mica i ja està per sota dels 200, un fet que no passava des del 4 de desembre, fa més de 3 mesos. És de 199, un pèl superior a la mitjana catalana. El ritme de vacunació, això sí, segueix avançant lentament. En 4 dies s'ha administrat la primera dosi de la vacuna a 1.500 persones a Terrassa i en total ja en són gairebé 18.000. La segona dosi l'han rebuda 6.800 persones. Des de dilluns hi ha hagut 3 defuncions per Covid-19. Tot plegat ajuda a reduir la pressió als hospitals, que mica en mica van alliberant llits. A planta hi ha 93 pacients hospitalitzats, 8 menys que dilluns, i 12 estan a la UCI.